Nachos de Paiporta, alcaldesa y regidora de Cultura, Corporación Municipal, presidente ejecutivo y componentes de la Junta Local Fallera de Paiporta, falleres machos, presidentes y presidenta de las 6 comisiones falleres de Paiporta, falleres y falleres, pública en general, buena vesprada a todos. Después de 3 años, 2 de pandemia y un per inclemencia meteorológica, ens reunim a l'explanada de l'Auditori per a dur a terme l'acte de lliurament i entrega de Premis de les Falles de Paiporta 2023. Però abans de començar amb la lectura de premis, pregue la presència en l'escenari dels representants de la Falla, Mestre Serrano, Sant Francesc i Ajacens. El molt il·lustre Ajuntament de Paiporta fa entrega d'un banderí en record del seu 50 aniversari. Presencia al escenario del presidente de Junta Local Fallera en Raúl Zamora y Jurado. El presidente entrega a la Falla Sant Antoni y Ajacens un banderí en reconocimiento del seu treball i esforç per plantar una falla este 2023 en nombre de todo el colectivo faller. Porque mientras ya echa un faller, es plantará una falla. Sí, comencem amb l'entrega de premis. A Paiporta, l'Horta, el 16 de març de 2023, el jurat qualificador ha decidit otorgar els següents premis. Premis de playbacks. El jurat qualificador ha decidit otorgar per unanimitat entregar el millor playback en modalitat individual 2023 al playback de la Falla Mestre Serrano, Sant Francesc i Ajacens. El jurat qualificador ha
acorde en unanimidad otorgar el premio al mejor playback en modalidad grupal 2023 al pliegue de la falla Mestre Serrano San Francesc de Llucens. Una relación de los premios de los campeonatos y concursos otorgats al llarg del 2023. Premi Marató del Cinquè a la falla Jaume I. Premi Campeonat del Parxís 2023 a la falla Verge Desemparat Doctor Fleming. Premi al Campeonat de Futbol i al Millor Belém a la falla Avinguda Francesca Plaça de l'Església. Y premi al mejor marató de truc 2023 a la falla Plaza de Cervantes. Seguidament continuem amb els Premis a l'ús del valencià de les falles 2023. A Vallporta, a les 9 hores del dia 16 de març de 2023, es reuneix el jurat qualificador i otorguen els següents Premis de l'ús del valencià. Otorgar el premi a l'ús del valencià a la categoria de monument gran dotat amb 300 euros i un estandard a la falla Mestre Serrano San Francesc de Llucens en el lema Psicodèlia. A la categoria de monument infantil dotat amb 200 euros d'un estandard a la falla Plaza de Cervantes en el lema Tira mano a Marleta. Thank you.
categoría de cavalcada de ninot, dotat en 300 euros y un estandart, a la falla, Mestre Serrano, San Francisco y Ayacén, en el lema, la pirámide alimentaria. Fuera de concurso de la falla, a l'associació Aldis pel seu esforç i treball i integració de la llengua a la festa fallera. Igualitària, dotat en un estandard, a la falla, Verge Desemparats, Doctor Fleming. Especial a la millor falla. Reunit el jurat qualificador, otorguen per unanimitat entregar el premi especial a la millor falla a la falla Aldis. Exposició del ninot. Premi al millor ninot infantil de les falles a Paiporta 2023. Reunit el jurat qualificador, otorguen per unanimitat dels presents otorgar el premi al millor ninot infantil de les falles a Paiporta al ninot infantil número 1, corresponent a la comissió. Mestre Serrano, San Francisco y Ayacén.
al millor ninot de l'Espai Safa i Porta 2023. Reunit el jurat qualificador, acorden per unanimitat dels presents otorgar el premi al millor ninot de l'Espai Safa i Porta 2023 al ninot número 6. Corresponent a la comissió, Falla Plaza de Cervantes. Que formen la Junta Local de Paiporta, acorden el segon meredicte. Otorgar el premi al millor llibret, al llibret de la Falla, Plaza de Cervantes. Calvo i Xiva a la millor porta del llibret de les Falles a Paiporta 2023. Reunit el jurat qualificador, acorden per unanimitat dels presents otorgar el premi Memorial Francesc Calvo i Xiva Falles a Paiporta 2023 a la millor porta del llibret, al llibret de la Falla, Avinguda Francesc Iscar, plaça de l'Església. El 16 de març de 2023, el jurat qualificador ha decidit otorgar els següents premis de cavalcada. Premi a la millor comparsa. Reunit el jurat qualificador, acorden per unanimitat dels presents, otorgar el premi a la millor comparsa de la cavalcada del Ninot de l'Espai de Safa i Porta 2023 a la comparsa Avatar de la Falla, Verge de Sant Pau del Torrent.
Premi a la millor crítica. Reunit el jurat qualificador, acorden per unanimitat dels presents, otorgar el premi a la millor crítica de la cavalcada del Ninot de les Falles a Paiporta 2023 a la crítica de la falla Plaza de Cervantes. Qualificador. Acorden per a unanimitat dels presents otorgar el premi a la millor figura de la cavalcada del Ninot de les Falles a Paiporta 2023 a la figura el quadro de Sorolla de la Falla Sant Antoni Atacens. Confeccionada per la comissió. Reunit el jurat qualificador, acorden per a unanimitat dels presents otorgar el premi a la millor carrossa confeccionada per la comissió de les Falles a Paiporta 2023 a la carrossa el drac d'avatar de la Falla Verge de Sant Pau Doctor Premi. Sisè premi de la cavalcada del Ninot. Reunit el jurat qualificador, acorden per unanimitat dels presents otorgar el sisè premi de la cavalcada del Ninot de les Falles a Paiporta 2023 a la falla Jaume I.
dit el jurat qualificador, acorde per unanimitat dels presents otorgar el cinquè premi de la cavalcada del ninot de les Falles a Paiporta 2023 a la falla Mestre Serrano San Francesc. Qualificador, acorden per unanimitat dels presents otorgar el quart premi de la cavalcada del ninot de les Falles a Paiporta 2023 a la falla Avinguda Francesca al plaça de l'Església. Qualificador, acorden per unanimitat dels presents otorgar el tercer premi de la cavalcada del ninot de les Falles a Paiporta 2023 a la falla Sant Antoni Ajacens. Acorden per unanimitat dels presents otorgar el segon premi de la cavalcada del ninot de les Falles a Paiporta 2023 a la falla Verge de Sant Parat, doctor Fleming.
planificador. Acorden per unanimidad presents otorgar el primer premio de la cavalcada en Linot de l'Esquena de Sapa i Porta 2023 y, per lo tanto, mejor cavalcada en Linot a la falla Plaza de Cervantes. De les falles infantils 2023. Reunit el jurat qualificador, acorden per unanimitat els presents otorgar el premi d'Ingeni i Gràcia a les falles infantils a Pai Porta 2023 a la falla infantil de la falla Jaume I. Infantils. Reunit el jurat qualificador, acorden per una imitat dels presents, otorgar el 6è premi de les falles infantils a Pai Porta 2023 a la falla Sant Antoni i adjacents. Acorden per unanimitat dels presents otorgar el 5è premi de les falles infantils a Pai Porta 2023 a la falla Mestre Serrano Sant Francesc i adjacents. Thank you.
jurat qualificador, acorden per unanimitat els presents otorgar el quart premi de les Falles Infantils Apa i Porta 2023 a la falla Verge Desemparats Doctor Fleming. Jurat qualificador, acorden per unanimitat dels presents otorgar el tercer premi de les Falles Infantils Apa i Porta 2023 a la falla Plaza de Cervantes. Qualificador, acorden per unanimitat els presents otorgar el segon premi de les Falles Infantils Apa i Porta 2023 a la falla infantil Jaume Primer. Primer premi i per tant millor falla infantil de les Falles Apa i Porta 2023, així mateix premi a la millor falla infantil otorgat per Junta Local Falla de Apa i Porta, premi millor falla infantil otorgat pel molt il·lustre Ajuntament de Apa i Porta i per tant millor falla infantil del 2023 la falla Avinguda Francesca Plaça de l'Església.
Premis de les Falles a Pai Porta 2023. Premi Vincini Gràcia de les Falles 2023. Reunir el jurat qualificador, acorden per unanimitat dels presents, otorgar el Premi Vincini Gràcia de les Falles a Pai Porta 2023 a la falla Plaza de Cervantes. Premi. Reunit el jurat qualificador, acorden per unanimitat els presents otorgar el 6è Premi de les Falles a Pai Porta 2023 a la falla Sant Antoni de Llucenç. Cinquè premi. Reunit el jurat qualificador, acorden per unanimitat dels presents otorgar el 5è premi de les Falles a Pai Porta 2023 a la falla Jaume I. Reunit el jurat qualificador, acorden per unanimitat dels presents otorgar el 4è premi de les Falles a Pai Porta 2023 a la falla Avinguda Francesca Plaça de l'Església. Thank you.
del premi. Reunit el jurat qualificador. Acorden per unanimitat dels presents otorgar el tercer premi de les Falles Apa i Porta 2023 a la falla Mestre Serrano San Francesc de Llacens. Acorden per unanimitat dels presents otorgar el segon premi de les Falles Apa i Porta 2023 a la falla Plaza de Cervantes. Així mateix, premi a la millor falla atorgat per la Junta Local Fallera. Premi a la millor falla atorgat pel molt il·lustre Ajuntament de Paiporta. I premi atorgat per la Generalitat Valenciana a la falla Verge Desemparats del Tot Premi. Moltes gràcies per vindre a l'acte de lliurament i entrega de premis 2023.
I bona vesprada a tots. A gaudir de les falles!